Qual? Estàs bé? Un legionario, això són toperos llesques, sí. Un legionario no se pot enfadar per un tope topero. Això va de pegat, Pràcticament d'orella. Que digues, no sé, que m'ha sentit tropotrom que estava Sergio de Mundo Pascual. Ai, però saber lo que va passar. A la dreta! Cuidado. Una senda, una senda. Cauran tots a terra. No. Ahí la has dado. Quan són finets no passa res. Vai! Vamos, ha frenat! Taponero! Tararara! Taponero! ¿Y el botoncito para cuándo? No podemos ir de casa. ¿Y el botoncito para cuándo? Però sí que n'hi ha, va. Res, no ha baixat.